Si parlem de mones de xocolata, hem de parlar de les mones del millor xocolater del món. El Gremi de Pastisseria posa èmfasi en les creacions originals i úniques, més enllà dels personatges més mediàtics. En aquest sentit, un dels que es posa a prova per Pasqua és el que a l'octubre de 2022 va ser escollit millor xocolater del món, l'osonenc Lluc Cruselles. Bé, la campanya d'aquest any al final era un nou repte perquè veníem amb la nova marca de xocolates, amb el nou espai, i a part de ser un repte era com una pressió afegida, no? Perquè no podíem o no podem decebre en aquest sentit, i també era una autoexigència de dir hem de fer-ho tot nou i no hem heredat cap mona, cap figura dels altres anys, sinó que és una campanya tota nova, és una campanya molt fresca, és una campanya que també se suma que al final la Pasqua és un element que ha de ser un producte per als nens, però a la vegada que també agradi als padrins, que tu com a pastisser et sentis orgullós i que sigui productiu a la vegada per fer. Llavors, al mig de tot això ha sortit una col·lecció de 7 animals que són els capdavanters de la nostra Pasqua. Sí que és veritat que tenim mones des de 15-20 euros fins a 75-80, que és el tope, i dins d'aquest rang hi ha infinitat de preus i mides de mones, des de figures molt petitonetes a figures més grans. Aquesta Pasqua, Cruselles ha creat una col·lecció de 7 animals de granja i de bosc. L'ànec segurament és el més característic perquè representa la marca Eucària en formes geomètriques i poligonals. I són 7 animals, són un ànec, un esquirol, un conill, una granota, un lleó, una vaca i un porc, i totes segueixen un patró que és que siguin productives, i l'ànec, que potser és com el més emblemàtic d'aquesta campanya, també a nivell estètic i visual transmeten el que transmet la marca Eucària, que és aquestes formes geomètriques, com poligonals, i que al final fa que els nostres productes, jo el que busco és que sense la nostra caixa, sense el nostre envoltori, sàpigues que és nostre. I crec que amb aquesta campanya de Pasqua també ho hem aconseguit. Cruselles va guanyar el títol en part gràcies a una figura de grans dimensions d'un elefant de xocolata. Convertit en mona, ja es va vendre el 2023, però sempre ha estat disponible i aquest any també. La veritat és que l'elefant, m'agradi o no m'agradi, ha passat a ser el meu animal de companyia per tota la vida, i va ser la mona que vam fer l'any passat. Sí que és veritat que el vam seguir fent durant tot l'any perquè hi havia persones que venen, persones que són de fora de Vic a comprar, i ens el demanaven, llavors n'hem anat fent durant l'any. I aquest any, doncs, evidentment, l'elefant hi torna a ser present, perquè crec que és algo que es quedarà ja per sempre per lo que ha significat aquest animal i lo que significarà per tot el nostre equip. A les botigues de Pavic i a l'establiment Eucària, on es venen aquests pastissos de Cruselles, també s'hi pot trobar una mona especial que és fruit d'una col·laboració amb el Consorci Hospitalari de Vic. Es tracta de la mona de l'orellut, una espècie de conill verd amb unes grans orelles, que és la mascota dels nens i nenes que hi estan ingressats. Les vendes de les mones es destinaran a recollir fons per al projecte d'humanització de l'espai de pediatria de l'hospital.